El sector arrosser demana avui solucions a València. Volen que la clàusula de salvaguarda siga només el principi de les ajudes que necessiten per a sobreviure. Este cereal suposa el 20% de l'alimentació mundial i és la font principal d'ingressos a les comarques de la Ribera Baixa. El Fòrum Internacional de l'Arròs analitza a València els problemes i les perspectives de futur del sector. Els temes que s'hi tracten són vitals per a la supervivència d'un cultiu únic, molt arrelat a la nostra terra i que no viu un bon moment. Demanen ajuda perquè la viabilitat del sector està en joc. Una major investigació, demanem reformar els acords en països tercers i que la clàusula de salvaguarda siga només el principi i demanem que si tenim que ser mantenedors de l'espai natural tinguem una renta com la tenen en qualsevol lloc. Dels 800 milions de quilos que es produeixen a Espanya, vora 120 es localitzen a València, sobretot a la Ribera Baixa, on és la base de l'economia local. Hi ha que tenir en compte que de les 14.500 hectàrees que es produeixen d'arròs en València, la majoria estan molt concentrades en una zona, de manera que l'impacte econòmic és letal en alguns pobles. La carència i l'encariment del preu dels productes fitosanitaris necessaris per al cultiu afecta econòmicament els llauradors i la producció. La solució per als qui pateixen directament les conseqüències és la pujada del preu. Y el gran problema es que el arroz no puja. Entonces estem en un match comercial para arruinarse todo el mundo. La jornada acabarà amb l'aprovació d'un manifest que establirà les reivindicacions prioritàries del col·lectiu per a traslladar-les després a les administracions.